i que el peix gros sempre acaba menjant-se el peix més petit. I conscients d'aquesta realitat hem creat EDICAT amb la voluntat de no deixar-nos menjar i amb l'objectiu de convertir-nos en un peix gros i fort, capaç de sobreviure en un mercat editorial cada vegada més exigent. Les sinergies que des del principi van detectar entre les editorials que formem part d'EDICAT ens proporcionen importants avantatges en quant a la promoció i a la comercialització del llibre que es poden resumir en 5 idees fonamentals. En primer lloc, EDICAT reforça les activitats de promoció del distribuïdor, amb una estructura comercial que està al 100% dedicada als nostres llibres i als nostres interessos. Això creiem que beneficiarà tant als autors, al distribuïdor com a editorials, perquè els nostres llibres estaran més i millor posicionats a les llibreries i això, lògicament, esperem que es faci vendre més llibres. En segon lloc, una estructura com EDICAT farà que el llibreter tinga més present les nostres apostes editorials. Des del principi, una de les reflexions que tenim clares és que els nostres llibres és una necessitat que el llibreter els conega què hi ha darrere, quins plans de màrqueting hi ha darrere cada llançament, quins premis han guanyat, quines crítiques han rebut, o que es pugui tocar o llegir fins i tot abans que estiguin publicats. Títols com L'esplendor de la Barcelona burgesa que publica Angle, Històries del Paradís que publiquem a Primera o 100 anys d'esquí a Catalunya de Cossetana són 3 apostes molt especials que necessiten un tractament especial i un treball especial justament per a que el llibreter també les consideri especials. I creiem que amb EDICAT ho aconseguirem. En tercer lloc, aquest mateix treball amb el llibreter crea un nou tipus de relació molt més directa entre les editorials i les llibreries. I això també ens proporciona un feedback molt valuós per conèixer quines opinions tenen dels nostres llibres i les accions de màrqueting que duem a terme cada editorial. En aquest sentit, des que Toni i Cantó va començar a col·laborar amb nosaltres, hem passat una sèrie d'enquestes a unes quantes llibreries, enquestes senzilles però molt valuoses per conèixer què editem i com ho valoren els llibreters, sobretot amb la idea de poder millorar. En quart lloc, des d'EDICAT, podem planificar i dur a terme accions promocionals conjuntes, que comentava l'Eudald, individualment no podríem dur a terme. Per exemple, es poden negociar acords conjunts, podem editar catàlegs conjunts com el que tenim vosaltres que distribuirem per totes les llibreries per aquest Nadal, amb les nostres apostes. Podem negociar amb els mitjans de comunicació i aconseguir millors preus per a campanyes de ràdio, de premsa, etc. Aquestes són algunes idees que podem dur a terme. I per últim, no només volem potenciar els canals tradicionals, sinó que també volem explorar més nous. Entre ells, l'atenció al món escolar, els llibres de regal per a empreses, estar presents a altres punts de venda, com les superfícies, benzineres, aeroports, etc. Explorar les possibilitats del llibre de butxaca o qualsevol nova forma